El carrer Trafalgar i els seus voltants, on es concentra el major nombre de botigues xineses de la ciutat, ha servit d'inspiració per a Societat Negra, una novel·la on crees una ficció de màfia i violència. Andreu, has recorregut molt aquests carrers abans de posar-te a escriure? Sí que els he recorregut, igual que els de Santa Coloma o els de Badalona o diversos altres indrets. Em fixava en l'interior de les botigues, com estan fetes. Vaig entrar molt a moltes de les botigues, com estan distribuïts el gènere dintre i sobretot amb l'aspecte dels senyors que viuen dintre d'aquestes botigues. Sobretot la intenció és donar versemblança a tot allò que hauràs d'explicar a la novel·la. L'ornamenta ha de sortir de la realitat. És per això que anem sempre a la realitat. Societat Negra arrenca amb un assassinat brutal. Apareix un cap de dona tallat sobre un cotxe al barri de Sants. Però després els capítols no segueixen un ordre cronològic, sinó que van endavant i endarrere d'un fet central en la trama, un robatori. Andreu, què t'ha permès des del punt de vista literari aquesta fórmula? Jo volia començar amb un assassinat perquè tot fos una investigació. La investigació desvetlla allò que no es coneix. Això fa que el lector a poc vagi descobrint tot l'entrellat, al mateix temps que uns investigadors que fan la investigació vagin traient l'entrellat de la meva història. La novel·la té dues figures centrals, l'inspector Diego Cañas i un català d'origen xinès, Wang Liang. Quins altres personatges els acompanyen? Bé, a part d'aquests dos, diríem que una de les coses obligades és que el protagonista fos un policia del Cos Nacional de Policia, d'estrangeria, perquè seria aquell que investigaria més a fons tot el que vol dir la trama d'una tríada xinesa. Però després hi ha el cos de Mossos d'Esquadra representat per un equip no tan personalitzat amb uns inspectors, perquè el treball de la policia és més un treball d'equip que no pas personalitzat. Després hi ha el representant de les tríades, que és aquest senyor Sung, que apareixerà precisament en una de les botigues del carrer Trafalgar, i la seva filla que té un paper importantíssim a la novel·la, la Pei Lan. Aquesta novel·la es titula Societat Negra perquè així és com els xinesos anomenen a les seves societats criminals, les tríades. Andreu, com funcionen i quina és la seva relació amb el joc? Perquè aquest també està molt present en la teva obra. Les tríades se'n diuen perquè tenen a tres caps que no es coneixen entre ells, són molt misterioses. Un policia anglès una vegada les va definir dient que eren com una escala de veïns amb què el veí de baix no sap on és l'escala per arribar al pis de dalt. Venen de temps immemorial. Quan el Chiang Kai-shek va organitzar el seu govern, ja hi havia tríades a dins del govern, encarregades de la part bancària. Aquestes tríades controlen el tràfic de persones, el tràfic de droga, etc. I una de les coses que controlen és el joc. Els immigrants xinesos busquen fora del seu país molts diners per portar-los en el seu país, de la manera més ràpida possible. Per això treballen en unes condicions, diguem-ne, infernals. I una de les maneres d'aconseguir diner ràpid per ells és el joc. Es pot veure molts xinesos als casinos legals, però també tenen molts casinos il·legals organitzats per aquestes tríades. El jurat del Premi Crims de Tinta ha destacat l'actualitat d'aquesta novel·la, però, Andreu, fa una mica de por pensar que totes les realitats que descriu són presents a la nostra ciutat i no les veiem. Existeix una societat negra a Barcelona que no percebem? Una ciutat com Barcelona, que rep cada dia 5.000 contenidors directament de Xina, que són més de 2 milions de contenidors a l'any. És molt estrany parlar de que aquí no existeixin les tríades. És a dir, oficialment no existeixen. I jo, amb la meva imaginació, he partit de la base de que estrany que no existeixin, fem com si existissin. I a partir d'aquí, tot el que he buscat, per dir-ho d'alguna manera, no fa res més que corroborar-me que alguna cosa deu passar. El que passa és que hem d'entendre que la majoria de xinesos que viuen a Barcelona no pertanyen a cap d'aquestes societats. I les víctimes principals de les tríades xineses són els xinesos. Això és una cosa que hem de tenir en compte perquè forma part de l'anàlisi també de la investigació. S'investiga amb menys èmfasi una societat que no molesta en els
autòctons que una societat que ens molestés. I tot això són matisos que he volgut abordar dintre de la meva novel·la Societat Negra. Andreu, acabem amb una última partida de pòquer? Acabem amb una partida de pòquer.